Problemes del primer món, amb Gemma Ortiz, Pau Roger i Carlos Villafranca. Vale, no sabíem com començar i la Gemma té coses per explicar-nos. El calaix de sastre de la Gemma. A la meva merda. I hem Ja començat. Però què us explico? Lo bo o lo dolent? Què preferiu? La notícia buena o la notícia mala? Exacte. Comencem, lo típic, amb la dolenta i després la bona. Sempre comença per la dolenta. Vale. La notícia dolenta és que he tingut la feina més curta de la història, que m'ha durat una tarda, Molt bé. bàsicament. Bravo. Sí, Molt bé. està molt bé. Sí, era una feina que havia de durar 3 setmanes, vull dir, no m'he quedat sota un pont, vale? No Una us preocupeu, feina- oients. No, estic bé, Oferiu-li estic bé. feina, si voleu. Un moment, Sí. un moment. A veure, està bé. Podem presentar perquè tenim una persona a la Tenim- Sí, taula. també és veritat, he Vale, començat és que no molt sabia si malament. parlar. És el problema de sempre, sí, és normal. Tenim a l'Alba Josa, oient fidel. Sí, Sí. Més o això és menys. així. Sí, Més o menys. no, fidelíssim. La vam tenir per trucada La vam tenir. al finale d'aquesta temporada passada, a l'estiu. Exacte. I avui ha vingut. Tot i estar refredada i a risc Molt. de contagiar-nos coses, No, No. avui ha vingut... Portem mascareta. Després justifiquem una mica perquè ha vingut, però vas Vale. proposar un tema sí. i vam dir, doncs, fem aquest tema i volem tenir a l'Alba a la llama amb nosaltres i ja de pas doncs, fas gasto. Exacte. Exacte. Ara faré gasto, Sí. I també tenim públic. I també tenim Tenim públic. un públic. El públic. Pot Fes un aplaudiment. Sí. Aplaudeix. M'agrada que sigui poc públic, És però un a pro tope. ample. Tragat. Exacte. A tope. Sempre Gràcies. som selectius amb el públic que Sí. portem. Sí, Sempre sí, només tenim una persona Venen d'un o en un. dues com a molt. Sí. A més és amic nostre. Hem tingut Gràcies, mai dues Joan. persones? Crec que no. Jo crec que no. No, oi? Una. Pues no, dues persones no. Bueno, anaves explicant la teva... Això no és la ruïna, vale? No és la Gemma ruïna, està però jo explicant una sempre ruïna. tinc ruïnes. Això, si ens escolten els de la ruïna, que ho dubto, que em convidin Jo algun dia, confio perquè que tinc molts sí. temes de Jo confio conversa. que ens escolten. A més, a Twitter, quan expliques merdes, llavors Funciona. tens likes. Escolta'm, Hombre, aquí se 40 m'està- contingut se m'està fent viral. Bueno, viral per mi, se m'està que fent viral. jo tinc 700 i pocs seguidors. Se m'està fent viral, Mira, també m'han- ho pots dir quan tens una infecció. Sí, sí. El Covid... Mira, el Covid va se començar a m'està fer-se viral. fent viral, Però mira, explico les misèries, he guanyat ben bé 10 seguidors en un dia, Per misèries. que és a Però tope, això és una mica... Vull dir, estàs guanyant I- seguidors per dir... per peníssima. Exacte, per pena. És igual, Bueno, no passa res. s'accepten a- I És el mètode Pedro Piqueras. Ja vaig com pels 4... Bueno, anem a fer-ho en directe, vaig a mirar quants likes Rigor. tinc. L'últim cop que ho he Això mirat, quan s'escolti... Clar, això quan 400 i pico, però mira... La Gemma ja serà viral total. Mira, aquí. I tot això ha Guaita, sigut perquè... 495 likes ja porto, eh? I tot Molt això bé. ha sigut perquè tenies una feina i... Sí, 24 hores més tarde, dissabte ja no. em van donar una feina que començava dilluns a les 3 i a les 5 i... 5, sí, a les 4 i mitja, 5, vaig marxar del lloc perquè em van dir, bueno, ja demà ens veiem a les 9 i mitja. I l'endemà, al final em van dir, bueno, no cal que vinguis a les 9 i mitja de moment. No cal que vinguis I més. cap allà a la Ja 1 pintava. del migdia em van dir res, que ja no la tens, la feina, jo, de puta mare. Molt bé. Molt bé. Viva. Coses de la tele, era Això una és que ho vas feina de la fer- tele. Ah, bueno. Llavors, Què me vas a contar? coses que passen. Això és que ho vas fer tan bé que van dir, ui, no Ui, ui. podem assumir. Exacte. No podem assumir el que costarà aquesta Exacte, el persona. seu caché massa Clar, alt. ets impagable. És això. I llavors, la cosa bona. I la cosa La cosa bona, bona, per favor. és que demà s'inaugura una exposició Demà no, meva. demà no. Bueno, Això s'està escoltant quan el- s'escolti. És que... Has d'estar amb ja el està format. inaugurada una Ara. exposició meva a Vilanova i la Geltrú amb fotos meves, òbviament, i ja està, i la podeu anar a veure. Ara és quan el públic ha d'aplaudir. Bravo! Vale. Entreu al meu Instagram i allà està tota la informació, fin de la història. Però com es diu que hi ha... Es diu Les llums del mar i és una exposició fotogràfica de fotos del meu barri, que és el barri de mar de Vilanova i la Geltrú, i bàsicament són fotos de la platja, de sortides i postes de sol. Molt bé. Molt bonica ha quedat. Si sou de Sitges, no hi aneu perquè... Escolta, no, sí. Cremaran el En cotxe. sèrio? No ho Perquè sabia, hi ha jo, rivalitat, això. Vilanova, vale, Sitges, vale, sí, sí, ho hombre, sabia, sí. no, perdó. Tan fidel Sí, no sí. seràs com a oient. Bueno, però això jo no ho sabia. Tampoc ho hem comentat tantes Anava a dir, vegades. tampoc és trending topic de problemes del primer món. També he de dir que és la primera vegada que un de nosaltres fa promo d'alguna cosa. És veritat. Sempre li diem al convidat... Al final del programa li demanem a l'Alba, que segur que té alguna cosa per promocionar. vale. També. Exacte. Això diu molt de nosaltres i de les coses que fem, també, perquè vol dir que no fem gaires coses. Bueno, sí que fem coses. Fem coses, però no fem promo. Som modestos. Som Bueno, modestos. anem Vinga, una mica al som-hi. lío. El tema d'avui és molt estrany, vale? Perquè no, vull dir, no anem en consonància amb el que hem fet fins ara. Vale.
trencant el format. Sí, Trenquem el format totalment. s'acosta Nadal, ja està, no passa res. Sí, bon Nadal. Justificat. Justificació Sí. fàcil. I avui parlarem de... Concreta. Paraula no acceptada per la RAE que no vol dir absolutament res, contràriament al que molts i moltes puguin pensar. Ja està, és una paraula que no existeix. És que és això. Vale, és que, o sigui, concreta no està acceptat. No existeix. Vale. No. de fet, en aquest podcast, la temporada passada, Sí. Sí. que va ser la Gemma, no quiero hacer de dedo acusador, No, però va ser tu, però ho no faràs. passa res. Qualsevol que es va- tonteria, jo, No, probablement. no passa Sí, és així. Però es va afirmar que Concreta estava acceptat, perquè això és un bulo habitual. De fet, Sí. he trobat un tuit de I jo no contrasto de la la RAE, informació. sí. Hi ha un Llavors passa el que Moment passa. papers del Carlos. Exacte. Això sempre Hi ha ho un escolto. tuit de la vecina rubia al 2017, 10 de agosto. Hòstia, la vecina Cada rubia. vez que alguien afirma Venga. categóricamente y sin razón que la RAE ha aceptado Concreta, muere un unicornio. Vaja, Sí, Tots ja els és un unicornis estan morts ara mateix. És un tema recurrent. Hi ha que es altres paraules que la gent diu que són de veritat i no són de veritat, com per exemple murciégalo, almòndiga, procrastinar, i ja està, no n'he apuntat més. Però aquestes tres. Com? Procrastinar, no? Procrastinar no existeix, és procrastinar. Ah, vale. Vale. I almòndiga, evidentment, no existeix, i murciégalo tampoc. Perdona, mira. Que jo... A Què veure, passa? Ui, Almòndiga a mi em consta que sí. Pues a mi em Hosti, consta que no, ja està. no hi ha rigor. Acabem jo no, aquí jo mateix me'n el vaig. programa. Fight! Yo a un artículo de 22 palabras que nunca imaginarías que están admitidas por la DRAE, Per la DRAE. hi ha paraules com... És el diccionari El de la diccionari de la Acadèmia RAE. Espanyola. Molt bé, molt, no he estat Ei. I fins això he aquí. tret d'algun article... Hi ha almòndiga. del- Hi ha almòndiga vaig a com a buscar, paraula la RAE. curiosa que Seguiu parlant, que vaig a o buscar-ho. Clar, apèndix, mira, al final és una cosa que això es va actualitzant i a lo millor en el moment en què saps, es va fer el bulo no estava, però finalment ja l'han agafat. Vols que et doni dates? Que al final no és una paraula que no existeixi, és que no està acceptada per la RAE, però està la acceptada. gent la diu. Està acceptada. Almòndiga. Ens La hem gent tornat a de equivocar. l'OPI, la gent els que diuen vienne, probablement diuen concreta. No serveix per res aquest podcast. Però bueno, desastre. sí, doncs el Mòndiga sí, però Murciégalo no. No. Ho tens apuntat, Murciégalo, Murciégalo? però vés a saber. O sigui, la cosa és que la llengua és viva. La llengua Això ens ho és viva. deien els profes de llengua a l'institut. Sí. A mi m'ho deien. Sí, a mi Sí. també. I hi ha paraules que ara potser diem amb tota naturalitat, però que deriven d'unes altres paraules. I això, el Mòndiga és un cas. Hi havia una que em va semblar bastant curiosa, que era octubre. Octubre. Sembla, o sigui, amb té geminada, quasi, no? Octubre. Octubre. Sí. que sí, que fa Colamen, referència, que fa- és que ric. i que fa referència a octubre, no... Sí, és una manera... No és una altra cosa. No significa otra cosa. O aquesta altra, que també és en aquest estil, que és conceto. No concepto. Conceto. També amb té geminada. Però aleshores, ara la CL, jo puc posar... Bueno, jo ja fa 10 anys he prescrit la meva CL, però vull dir, una persona del 2000, no sé quin any fan la CL, pot posar octubre i no li resten punts. Octubre és molt heavy, eh? És que és... concepto, és que es veu molt malament. A veure, És que és això. he de dir que en la meva extensa recerca, com heu vist, fallida... Que consisteix en mirar els meus papers ara mateix. No, tinc un docs obert, vale? Vale. Però Vale. hi ha el diccionari de la RAE, que us puc dir que té 88.000 paraules. Molt bé. Vale? Justes. No ho sé, no és és que em comptat. sembla estrany que 88.000. És un número En plan, aproximat. Potser vale? augmenten de 1000 en 1000 Ja. i per això han de buscar... Bueno, ponemos, Clar, vamos a echar croquetas. pon whisky, amb G, que està whisky amb G, Hòstia. i U amb dièresi. Vale, llavors hi ha aquest diccionari que són les paraules de veritat i llavors la RAE contempla, apunta en un document, un Excel molt llarg, suposo, Vale. les paraules que la gent diu però que no estan del tot acceptades, però que la gent diu, i estan documentades. Llavors, Vale. pot ser que hi hagi aquesta dicotomia entre paraules. Vale. Era això. És a dir, potser és això, és com l'Urban Dictionary de la RAE. Exacte, sí. Que Sí. l'Urban Dictionary El és la millor web UDRAE. d'internet. Clar, és com que la RAE diu, vale, sabem que això està. No li farem massa cas, però sabem que això es diu. O sigui, com que ho recull, però no és oficial encara, no ho sé. No ho sé, no ho sabem. Sí, o potser són maneres dialectals de dir alguna paraula, coses d'aquestes. Puc preguntar per què vas proposar concreta?
Jo? No, ella va... No. Jo no vaig proposar. Ell Ella va va proposar paraules Jo vaig- que Ah, s'accepten paraules a que la RAE, s'accepten a la RAE. que són sí. rares. Pues Clar, concreten, bueno, exacte. Concreta ho devia dir jo, Que era- probablement. sí, Vaig dir exacte, com vale. concreta Sí. i me quedé taranxa. està quedant molt malament aquest podcast. Però sí, per què t'interessa aquest tema? No m'interessa. Vosaltres veu posar... No, és que aviam, ara, no sé, potser la gent es pensa que sóc lingüista o alguna cosa així. No, i a més tendeixo a parlar malament. Però bueno, Per això t'hem convidat, perquè Vale, tendeixes com a a parlar exemple malament. de- Octubre. Per corregir-te tota l'estona. no tan malament. Però vosaltres veu posar una caixeta d'aquestes a Instagram Sí. de preguntes, Sí. aleshores, de què us agradaria que parléssiu? Que parléssim. Aleshores vaig dir, al final, si el vostre podcast el mires així ràpid, és com, bueno, parlen de paraules rares, no? Molt, entès la Vull mecànica dir, del el podcast. concepte, sí. Molt bé, No? Així s'ha d'explicar Misteri ràpid. resolt, sí. Aleshores vaig pensar, les fílies i les fòbies, que és del que vam parlar, Ah, sí, entre sí, sí. cometes, Correcte, sí. a l'estiu, al final són paraules raríssimes que normalment no tenen res a veure, almenys en com és la paraula al que fa referència a la nostra llengua. Potser vull dir, el grec antic potser sí, però a nosaltres ara no. Aleshores, per això ho vaig proposar. No era cap inquietud de res. Vull dir, jo dormo tranquil·líssima, però Ens sí que era n'alegrem. això. A sobre aquí fem programes a la carta, i a sobre venen aquí a dir-nos que no calia. Que no tampoc. li interessa tant. No. Però, bueno, era això, vull dir, no és que... No, moltes gràcies per proposar-nos temes i tots els temes que se us acudeixin us els apunteu a les notes de l'iPhone Sí. o de l'Android, el que O ens tingueu. escriviu un DM I directament, ens ho amb dieu una després. paraula, en plan, no dieu ni hola, dieu Exacte. en plan, concreta, i ja està. I ja està. I a veure què passa. No cal que hi hagi caixeta, no cal. No, vull dir, exacte. ja està. Els nostres DMs estan oberts. Si voleu, seguim parlant de paraules. Vale. Perquè avui tot anirà sobre paraules. No va sobre concretes, va sobre paraules. Vale? Vale. Bueno, he dit quantes paraules té la RAE, però també està bé saber quantes paraules té el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, el Em DIEC, sembla bé. que són 70.000. Per tant, n'hi Ep. ha 18.000 menys. 18.000 menys. Déu-n'hi-do, és bastant. És bastant, però igualment hi ha moltes Però- paraules. Això no inclou, també he de dir, tots els temes d'enciclopèdies, de noms propis, noms de ciutats, No aquestes inclou. coses no No, s'inclouen. clar, perquè això no és el DIEC, això és l'enciclopèdia. Exacte, Tal qual. efectivament. No he buscat quantes paraules té l'enciclopèdia. I com és que la RAE té més paraules? Potser que accepten més, ja no paraules com octubre, sinó paraules més com se digui, anglosaxones. Sí, potser es volen modernitzar més, no ho sé. O sigui, potser, jo què sé, potser a la RAE està acceptat sandwich, m'ho invento, Clar. I al DIEC no. Clar, entrepà. Sandwich. Sandwich o entrepà. Sandwich. Espera't, que potser sí. O No ho sé. un misto. És un... Especulacions. Jo tinc una amiga que és filòloga, Sí? si ens està escoltant, que no ho sé, ja li diré, escolta't aquest, i llavors com que ens estarà escoltant, Des que ens d'aquí la expliqui saludem. alguna Que ens cosa del passi pal. un document corregint tot el dolent, tot el que hem dit I malament. potser ho sap, no És sé. filòloga catalana? Sí. És que, de fet, aquesta setmana hi ha la notícia que va sortir la notícia, que de fet la imatge s'ha fet viral d'un tuit del 324 que posava la fotuda Covid és molt cardada, perquè aquesta frase, Sí. tant fotuda com Covid com cardada, s'han introduït al DIEC. DIEC. Vale. I també és això, un exemple de que al final també està viva la llengua catalana i també incorpora coses com Covid, Però no sé si hi era, o Cardat, Cardada, Cardat que no hi ha està... llocs. No hi era. No estava... No? No, No. Cardat, no estava com això de la roba o dels cabells? Vull dir, Clar, el tipus de cardar la pentinat llana. que existeix. Clar, afegeixen una definició. Clar. Vale. Per exemple, d'aquest article també, diu, també sorprèn que hagi calgut incorporar termes com culleradeta, adjectius com uniformat, viatjat, sortit, quadriculat o gentilicis com nord-coreà i sud-coreà. Home, és que clar que té moltes menys paraules Clar, i que sí. està malament Clar, fet. però és que és que... hi Que es havia posin hora les i piles, Està mal. el DIEC. Qui fa les reunions del DIEC? Igual els de la RAE es reuneixen 2 cops per setmana i els del DIEC un. Llavors, I aquí i fan anem més tant. festa, no sé, a lo millor es reuneixen els dilluns i aquest any ha coincidit que tots els dilluns, o quasi tots, eren pont o alguna cosa així. No els hi anava bé. Exacte. Tot mal. Com qualsevol grup d'amics, doncs el grup d'amics del DIEC no acaben de- coincideixen. No. Tots tenen masses podcasts i no poden fer res entre És ells. l'excusa per no quedar amb els amics, Tinc un com podcast, saben els sí. nostres amics. Exacte, sí. Però em sembla molt interessant tot el tema de lingüístic. I llavors m'he apuntat tot de fun facts sobre... Endavant. sobre... Som-hi. Com t'agraden? Bateria de fun facts. Per exemple, Som-hi. bueno, no, mira, altres incorporacions del DIEC són paralímpic, fer el ronso, rum-rumejar i fumut, per exemple. O És que són coses que em sorprèn que ja no hi fossin. espartinar. Sabeu què vol dir espartinar?
No. Ni puta idea. Berenar. Toma ja. Què dius, Bueno, ara? no ho sabia, però ho posa aquest text que Berenar? he copiat. Berenar, sí. Espartinar. Espartinar. Bueno. I vale. És cardat més ja fàcil l'hem... dir berenar. Sí, no? Trobo que sí. Vull dir, no Ningú crec se'n que la recordarà integrem. d'Espartinar. Sí. Llavors, un fun fact, és en castellà, la majoria de coses són castellans, Molt bé, perquè ja hem vist que no treballa la gent en Vale, català. era el Diego. Bueno. 1000 és l'únic número que no té ni O ni E. Bueno, això ho he apuntat en castellà, ho he llegit en català. És l'únic número que no té ni una O ni una E. És a dir, i deien... l'única paraula del número. Ara m'he recordat que deien que tots els noms masculins en castellà tenen una de les lletres de la paraula Carlos. I just estàs sí? tu? Estic jo? Sí. Com? Llavors Tots ho vaig els estar noms? compensant. Noms en el o sigui, noms propis. noms propis de Ah. noi. O sigui, que suposo que deuen constar en el santoral o no sé què. Vull dir, suposo Clar. que deu comptar això. Perquè Iu és un nom i no està Carlos, no? Però entenc No. que els noms com d'abans, entre cometes, Mira. que deien que... De fet, Iu és en català, en Clar. castellà és Guido, i ja tenim la O. Guido? per tant, Clar, clar. ja sí, ja Quin hi nom més seríem. lleig. que Però sóc- quin Però ego és que això. teniu els Carlos, no? Totes les lletres, vosaltres. Sí, jo tinc tots els noms. Tots, En exacte. Que només, en representació. realitat, són només dues... Ah, totes les lletres, em Sí. pensava que eren només les vocals. Vale. No. Llavors... Estic pensant, I Sí, no, clar, i no, todo... no sé noms. No sé. Però els has de pensar en castellà. Clar. Llavors... No, clar, és que tots tenen una Clar, A. sí, Bueno, hi ha però molts- que Sí, era- la majoria una O. tenen alguna A o... Que el que ho complia era Carlos. I mira, Molt és bé. el teu. I sóc jo? Està bé. Mira, Visca! Fun facts. Una Més altra, fun mira, facts. la palabra oía tiene 3 sílabas en 3 letras. És veritat. Has fet lo de primària, Oía! Sí, és que Oia. passo moltes hores amb nens petits. És plana, Contagia. no? És Plana, sí. És plana. I per què té accent? Perquè per En castellà algun... Suposo és que així. pel diftong. Deu ser per a romper el hiato. Sí, sí, exacte. Bueno, per romper el... Que el públic o sigui, ho sap. per el hacer un públic- hiato. El públic repel·lent ho sap. Crida-ho! No, a dir, per romper... S'ha posat vermell. No, és para romper el diftongo, o sea, per crear un hiato. Clar. Claro. Sí, ho he dit bé. Clar, Ho he clar. dit així amb la veu tonta, però ho he dit bé. La palabra más larga recogida por la RAE es... Espera't. Electrocefalografista. Hòstia, nen. Cefalografista. No, electroencefalografista. Vale. O sigui, la persona que fa electroencefalogrames. L'artesà Exacte. dels encefalogrames. Artesà, sí. Que Llavors he són buscat... tècnics d'imatge, també t'ho dic. Sí. Vaig a, Una vaig mica a comptar més quantes lletres té, aneu parlant. Vale. Ara que parlem. Jo, la paraula més llarga que he lletrejat... Perquè jo vaig participar al Picalletres. Atenció. Ah, això va anar al meu col·le. Sí? Sí. Bueno, clar, El que jo es vaig anava anar a la per versió col·le, del 23. Garraf. Sí, Ja però... està. Vale, Que ho 23 presentava lletres. el dels pets. El Lluís Gavaldà. Sí. Ah, no. En el del Club Super 3 era així. I va El anar al meu col·le. el presentava el Daphnis Balduz. Saps l'Eric Deixeus? Bueno, us puc dir noms. Sí, clar. Tu saps qui és l'Eric Deixeus? Una Sí, mica jo no n'he sé. sentit a parlar Pues molt d'aquest noi, fue, però no sé qui era el és. Gossip representant time. del nostre curs. El públic està flipant. La Gemma i jo hem perdut el control del programa. Sí. Bueno, què tal, Pau? Com va la Molt tarda? bé. Molt sí. Vamos a calmar-nos. Vamos calmant-nos. No, la paraula més llarga que jo vaig lletrejar al Picalletres era histoincompatibilitat. I encara me'n recordo avui. Histoincompatibilitat. Això va mal. És que potser és més Al llarg principi. Sí. És més llarg que... Però ja està, endavant. No ho contarem, Pots però continuar. he buscat quines són les més llargues al diccionari al DIEC. I és Ah, anticonstitucionalment molt bé. i tetrabromofluoresceïna. És un Tenen colorant, les mateixes lletres. és un per colorant això són- fet, sí, per servir en cosmètica per tenyir llana, seda o paper. Ho puc llegir, a veure? Tetrabromofluoresceïna. Vinga, I Gemma. porta una dièresis. Picalletres. Ja. No, és massa llarg, De no, letrea no. No, eh? T-E-T-R-A-F-L... No, ja m'he perdut. No. Picalletres Garraf Te n'has no era... saltat com No era... És no que era el, top d'audiència, el presentava el Daphnis Balduz. Si hagués vingut Qui és Daphnis Balduz? Jo tampoc ho un sé. actor. Ella ho sap perquè és actriu. Que és actriu, però qui és però aquí? no, no. Segur que l'heu vist. Com es deia? Vent del Pla? Surt Sí. sempre. Era el Surt gay. sempre. Ah, vale, ja sé qui és. Frejull. Ja sé qui Era el fill del Jaume, que era gay. Ah, no tinc ni idea. Oi? No? No. No. Però Sí? era gay, sí. Però era el fill del Balduz. Jaume. Descobreix... El Jaume tenia 3 fills, em sembla. Bueno, és igual. Ah, Daphnis Balduz. Els oients segur que Sí, saben sí. qui és, i si no ho busqueu. Molt Jo bé. l'he vist més És al de Vilanova, teatre. per això el presentava ell, el Picalletres.
Llavors he trobat un altre fun fact que és molt llarg, Endavant, vale? més. És Vale. molt llarg perquè costa molt d'explicar. No hi ha pressa. Potser ja ho sabeu, però hi ha una paraula en espanyol que es pot dir però no es pot escriure. Què vol dir això? És impossible escriure, i ho ha dit la RAE. La RAE ha dit no es pot escriure aquesta paraula perquè és com un loophole que hi ha, que no és impossible escriure-la. I és la paraula... Però si no es pot escriure, com la pots llegir? Perquè no està, o sigui, està mal escrita. No hi ha una manera correcta d'escriure. És la paraula salle. Salle, vale? Un moment. Què vol dir? Un moment. Sale. De cop és una Es l'imperatiu de salirle. Es decir, cuando la forma verbal sal del verbo salir se combina con el pronombre enclítico le, ¿vale? Por exemple. Sal de él. Sal-le. Sale. Sí. Sale. Clar, Per això en exemple, català no passa perquè tenim els guionets pels pronoms Efectivament. febles, home. Llavors, la manera Sale. correcta que s'hauria d'escriure és posant un guió entre les dues L's. Clar, però Però no entonces... existeix, això. Clar. Però llavors, o sigui, perquè, per exemple, intenta escriure utilitzant la forma directa o no indirecta, la forma directa i no la indirecta a la següent frase. Te digo que le salgas al paso. Sale al paso. Vale, doncs no es pot escriure. Vale. Què us sembla? Perquè, clar, si ho escrius bé, no existeix el guionet, i si ho escrius sense el guionet, es posa salle. Exacte. Hòstia, quin desastre. Sí. Que mal, no? Sí. Clar, però que mal alguna pensat, solució llavors. hauria d'haver-hi. Clar, exacte. És com que- Acceptar. De la Sembla mateixa pobre, manera, aquest idioma, de ja la ho dic. mateixa manera que hi ha paraules que se'ls hi posa la tilde per diferenciar-les, perquè no pots posar-li un guionet a una paraula per diferenciar-la O d'una altra. canviar completament el verb. Que no sea sal, que no Sí. sea sal, que no sea salir. Clar. Que sea estrungir, per exemple. Llavors ja, a partir d'aquí, ja canvies tot a... Strungile. Clar, en Vamos a català, estrungir de aquí. en català seria surtli, no? Strungele. Surtli. Surtli. Però en quin context es pot utilitzar Ni aquesta puta paraula? idea. Si és A que mi m'està venint, com sabeu, els entrenadors de futbol que tiren malament totes les frases, sal-le em sona com a de futbol. Sal-le! En plan que es diu malament. Sí, a mi em ve com així. Pues mira, Vull dir, potser ho El he porter, sentit se li diu algun... al porter, sí, segur. sal-le! Sal-le, sí. Saps? Tonto, darrere va tonto. Sí. clar, dius, no le salgas al paso. Intenta escribir de forma afirmativa la siguiente afirmación. No le salgas al paso. No sé què vol dir aquesta No, frase. salir al paso. Sal-le al paso, Ni però no puta sé què idea. vol dir. Ves parlant, que ja ho busco jo. Bueno, no, és igual, però... O sigui, No, ma, ara vull saber què vol dir. Vale. Però el significat queda clar, és curiós, però la RAE se'm renta les mans. Hi ha tuits en plan, no es pot escriure. Adiós. Ja està. Però octubre sí. És que això és el que Octubre- no entenc. No ho puc entendre que no hagin trobat una solució i concepto estigui acceptada. Concepto, és O veritat. acabarem veient pronoms febles a la llengua espanyola, igual. És la manera Hi ha gent que ho d'arreglar demana. això. O sigui, el tuit del RAE és com, pues, solucioneu, poseu com els pronoms Jo febles, encara, els guions... encara dubto si és en català o en castellà els pronoms febles, perquè els guions mai sé, quan estic Català, escrivint, és a vegades català. no... A mi m'encanta posar els guions. Oh, els que guions. gozo! Els Oh. pronoms febles em flipen. Uf, que experiencia. Sí. Mira, he trobat que salir al paso de es la construcción adecuada para expresar que alguien, habiéndose enterado de algo, duda de su veracidad o fundamento y lo rebate o impugna. Com, per exemple, el actor salió al paso de los rumores sobre su boda. Ah, vale. Sal-le. Desmenteix. És com diguem. que intercepta els rumors i els talla, no? Del pal. És mentida. Desmentir Vale. en català tenim... Però aquesta té com una connotació com molt d'acció, Desmentir. no? Sí. De saltar al mig. Rumores. Sí, tallar-los al pas. Corta por lo sano. paraula. Efectivament. Sí, Bueno, sí. Molt bé, molt ja he bé. fet la meva aportació. Ja està, som-hi. suficient. Tinc un altre fun fact, però és en Endavant. anglès. Oh. Bueno, és la paraula Mayday, que es diu quan, Ah, sí? quan t'has d'escunyar amb un avió. És l'últim que sentiràs, Mayday. Vale? Mayday, mayday. Pues ve del francès de ajuda'm, no sé pronunciar el francès. A veure. Jo tampoc. No ho tinc Mayday. escrit, però és Mayday, M'-A-I-D-S, no ho sé. Hi ha el quadre aquest Medé, de... o algo, es deu pronunciar com Medé o algo I llavors així. ho van com traduir malament. Bueno, això, de fet, la RAE accepta blue jean, que és blue jean, o sigui, els texans, el blue jean està acceptat, o jonron, que és home run. Come on. Però és que això ja és, és Està patètic. acceptat. També està És acceptat tristíssim. huevos. I una cosa, està acceptat Ursai? Ah, no ho sé, noia. Anem a Jo què buscar-ho. sé, tens papers? L'Ursai, això era molt de... la RAE. Clar, Joaquim Maria que és Pujal. outside, però L'Ursai. Outside, sí. que Ursai és el fora de joc. S'escapa s'escriu. per l'escomesa. Outside, però
Em sona, és que no sé... Orsay. Vull dir, Orsay. Sí. Orsay, sí. Sí, això. Y o I llatina? en teoria llatina. Bueno, és que jo tinc dubtes de que existeixi. La palabra Orsay no está en el diccionario. Oh. Espérate. Orsay, sí, en accent en català i Y al final. I vol dir fora de joc? Sí. Fuera de juego. Això Sí. en castellà i en català. Orsay. En català. Ursay. És que a mi em sona com del Puyal, saps? Sí, l'Ursay. Sí. El Barça juga a TV3, doncs Ursay. Però Molt bé, molt bé. això s'ha fet sempre, També- de mal pronunciar paraules de l'anglès. També I mal escriure'l. Exacte, ja directament. em fascinen els noms propis que la gent s'inventa. En català també està acceptat Ursay, eh? Orsay. acceptat. En Vale. teoria, a la Viquipèdia Que- està. No A sé la si està Viquipèdia acceptat, però a la ja és. Viquipèdia està. Què vol dir els noms propis que la gent s'inventa? Sobretot passa a Sud-amèrica, Amèrica del Sud, no sé com sí. es diu. Bueno, que si els agrada un concepte en anglès, l'editen i fan el que volen. Per exemple, Hi ha un. tinc un exemple molt bo, que és un... El públic també. Sí, el públic Li també. agrada Tinc aquest un, tema. jo tinc un, també. I l'Oveni. I l'Oveni, que és que una persona va veure en una samarreta I Love New York I i l'Oveni. ho va Hòstia juntar-ho tot. puta. I l'Oveni. Però això existeix, és un cas real, eh? Usar-me. Usar-me, és Que és- veritat. US Army. US Army. I Onedoyar, amb així, acabat així, és $1. Amb dues L's, Onedoyar. és Onedoyar. Jesús Sí, Maria, total. Josep. És molt lleig, eh? I l'Oveni pot ser... no sé... Podria arribar a ser maco, però no t'imagino tu posant-li a la teva filla i l'Oveni. No, la veritat, Però bueno. no Però tinc, no com tinc la llavors li intenció. posen, ho fan servir com a nom propi. Sí, es diuen així. Sí, La mare I que conec em va una parir. mestra que passa llista i hi ha una nena que es diu Iloveni. Sí. Em flipa. Em flipa. Tenim les Daenerys, tenim les Hermions i de cop tenim una Iloveni allà al mig. I al públic teníeu una, també? Públic. Públic. Acosta't. 3 micros apuntant-lo. Treballo en un ambulatori i ens venen moltes persones que tenen noms així, com Lofli, però Lofli. s'escriu L-O-F-L-I llatina. Hòstia, no. Uf. Però n'hi ha molts, o sigui, molts. I això ho O sigui, tenen, o sigui, és sorprenent. oficial, ho tenen al DNI No o sé, al jo treballo en un document ambulatori, d'identitat? Vale. no els he... No, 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 que clar. la planta de consulta que van, però no. Em sembla bastant fascinant el tema. Però És acostumen a meravellós. ser sud-americans, m'imagino, Sí, no? sí. Ala, vinga, ja està. I amb aquest prejudici acabem. No és un prejudici, però, a És un veure, judici. no m'imagino jo què sé, el També han- Josep Maria Casademunt posant-li al seu fill Lovely, saps? És que no em peta el cap. Clar, Molt bé, és com molt bé. Michael, escrit Michael. Michael. Clar, o sigui, Michael, però amb molt ben pronunciat és Michael, no? Michael. Llavors ha escrit Michael. M-A-I-C-O-L. Tal qual. O K. O K. Ben Michael. més la K, eh? Pot ser. Ben més, és Macaulay veritat. Culkin. Bueno, ha quedat un programa molt eclèctic. Sí, Sí. Però ple de on fun s'ha parlat facts. d'Eric Deixeus, que és un senyor Hola, Eric. que coneixem. Ah, Sí, sí, a el la vostre seva company de classe, a la conversa- conversa Paral·lela. paral·lela. Al Picalletres. Hi ha hagut Ah, diverses vale. converses paral·leles, ho podeu escoltar vegades repetides i per pistes. Anar escoltant, exacte. anar Sí, escoltant si voleu converses. escoltar-ho per pistes, em demaneu a mi, us passo el document. Em pensava que anaves a dir, demaneu a mi i us envio la merda. També, El segurament. També. el projecte d'Audition els hi passaràs. Sí, Sí. exacte. Poden mutejar les pistes i... Sí, molt bé. efectivament. Per això us heu de piratejar Audition, però bueno, això és un altre tema. Com fa tothom. Promo? Vols fer alguna promo? Sí, Alba. Sí, ja està. Deixem aquests minuts per promocionar Instagram o coses. Bueno, vale, sí. T'estàs fent coses. Sí. Ara mateix jo sóc actriu, però estic dirigint un musical que es diu Sexo, Amor i Otros WhatsApps, de les sigles que de Sayo, val? A la I- Barts. Podria ser un nom també d'una persona. Sí, tu espera't, exacte. Sí. Heu Sí, sí. representat a... Sayo. Sí, ara hem estat el mes d'octubre a la Sala Barts Club a Barcelona i estem a punt de tancar en possible temporada a un altre lloc, que no sé quan això sortirà, ni si ho puc dir, No sé. si no. Ja ho direm. Aleshores, exacte. Busqueu el nom de Exacte, l'obra ho i ja podeu està. buscar a Instagram, que és @Sayou el musical. Ho seguirem, ho I seguirem. allà ja podeu trobar tota la Que està info. molt xulo, jo la vaig anar a veure i està molt xula. La veritat és que I és si no, musical. la podeu seguir a l'Alba, que és Exacte. @albajosa, Sí, tal qual. i ja està. I allà també hi ha a Twitter, informació. a Instagram, Sí. i de tot el que sigui. Ja Sí. està, Mentre no sigui molt pel bé. carrer, I a la podeu Meta. seguir on sigui. Sí. Sí. En principi, Exacte. això és il·legal, però bueno. Doncs I, ja I està. vosaltres no heu de fer promo? No hem de fer No heu de fer promo de No, res. què vols que faci jo, si no tinc res a fer? Bé, podem dir, el Pau té articles penjats al Núvol, Sí, bueno.
bueno, ja, clar, Hi ha sí, Rata ja- Chillona, també. Rata que... Chillona, sí, i potser poesia completa, és Molt igual, bé, veus, ja coses, està. I el Carlos ha tret un Instagram nou. Ai, sí, és molt guai. Escenes Apagón. Seguiu Escenes Apagón. A partir d'ara, ja, aneu. Sí. Ai, no m'havia Que és enterat. molt xulo. noia, pues, Oh, noia, jo El Carlos dibuixa El- molt el bé. apagón I se el Pau viene. escriu molt bé. Ja està, I ja us ja he fet està. la pilota. Tothom ja aquí podem és acabar. supertalentós. Sí, Ja està, podem acabar, vinga. molt bé. Moltes gràcies. Bon A Nadal tu. si no ens veiem i fins la propera, eh? Vagi Apa. bé. Adiós. Adéu, adéu.